Amb aquest primer programa iniciem la tercera temporada de L'Enginy, el programa que us acosta al món de l'enginyeria, la tecnologia i també de la innovació. Avui volem dedicar el nostre programa al món BIM, un món que apropa els arquitectes i els enginyers a una nova forma de projectar i dissenyar. Fins ara es dibuixava sobre un paper o sobre un programa com l'AutoCAD, però a l'actualitat es poden fer maquetes virtuals en 3 dimensions que permeten veure el que passarà en el futur a la nostra edificació o les nostres instal·lacions. Avui parlarem d'un món virtual que obre noves portes a arquitectes i enginyers. Iniciem aquesta nova temporada parlant dels models BIM amb el David Delgado, un arquitecte que ens explica com és aquest nou sistema de gestió de les obres de construcció basat en un model tridimensional virtual que es relaciona amb les bases de dades. Els models BIM s'obtenen a partir de la creació d'objectes que representen els elements constructius físics que poden estar connectats a un o diversos registres de bases de dades i permeten emmagatzemar informació dels espais construïts i, per tant, lligats directament en el món de les instal·lacions i de l'enginyeria. De fet, el BIM és una metodologia de treball col·laborativa per al sector de la construcció, no només el món dels tècnics, pensada per crear i gestionar infraestructures d'edificis o de la construcció durant tot el cicle de vida d'aquest actiu. I aquest és el punt també diferencial, es basa en models digitals, normalment en 3 dimensions, no tenen per què ser sempre, en els que s'hi afegeix informació de tot tipus, a través de bases de dades, etc. Per tant, el resum seria que és un model digital en 3 dimensions, perquè ens entengui la gent, pensat per a poder gestionar els edificis durant tota la seva fase. David, quines serien aquestes eines que necessitem bàsiques per poder treballar amb el BIM? Doncs diguem-ne que ho podríem dividir com en uns 3 grups d'eines. Un primer grup serien eines que fora de la metodologia BIM, la convencional, diguem-ne, ja les estem utilitzant. Un exemple seria les pròpies fulles de càlcul, l'Excel. És una de les eines que més s'utilitza, més habitual en els fluxos de treball BIM. Però d'alguna manera les eines que d'alguna manera s'associa més al flux de treball BIM són les eines de modelat, que se'n diu. Essencialment en tenim unes 4, cada cop en sorgeixen més. En Autodesk tenim Revit, en Graphisoft tenim ArchiCAD, Bentley tenim Ecosim, de Nemetschek tenim Allplan. Això seria aquest segon grup. Després tenim un tercer grup en el que són tota una sèrie d'eines complementàries. Algunes són específiques o que han sorgit només per als fluxos de treball BIM i d'altres estan a cavall entre la metodologia convencional i la metodologia BIM. Llavors, aquesta tecnologia es basa molt en el fet de treballar junts en determinades fases amb l'objectiu de poder simular de forma anticipada tota una sèrie de problemàtiques que habitualment en el sector de la construcció succeeixen quan ja s'està construint. Per tant, d'alguna manera ens hem d'acostumar a treballar junts diferent, d'una manera més col·laborativa, valgui la redundància, sobretot en fases més inicials de tot aquest procés. Aquí a Europa es va començar a implantar als països nòrdics, Noruega, Suècia, Finlàndia principalment, de l'ordre d'uns 12 anys. Li segueix el Regne Unit, de fa uns 5-6, del 2011, i ho estan intentant aplicar amb l'estratègia que en diuen top-down, o sigui, de dalt cap baix, a nivell de les administracions, dels governs, intentant arribar als de baix, que són els que al final han d'anar aplicant. Aquí a Espanya tenim també un cert calendari d'implantació que ens situa el 2018 en concursos públics d'infraestructures que ja es comenci a demanar com a requisit el fet que es treballi d'aquesta manera. Com que es basa en les 3 dimensions, ja fa molts anys que el sector d'alguna manera està treballant amb les 3 dimensions i aquí uns més, altres menys, en funció de
de la subdisciplina de la que vinguin, no? Enginyers que es dediquen al món de les instal·lacions doncs, potser ho estaven utilitzant si estaven doncs, dissenyant temes de conductes per indústria, etc. Però, per exemple, doncs, en el meu cas, els arquitectes doncs, sí, estaven utilitzant les 3 dimensions, però majoritàriament ho estaven fent per un ús molt concret de les 3 dimensions, que és la visualització a tercers de com quedarà allò. Però, clar, en part, les eines aquestes es basen molt en la gestió dels models en les 3 dimensions, per tant, jo crec que per al col·lectiu, sobretot el dels tècnics, no és una entrada difícil el fet d'aprendre a utilitzar les eines. O sigui, les eines, al final, ens passem la vida aprenent-ne, la dels tècnics. Aquí, i potser soc una mica pesat amb això, o reitero molt aquest tema, és el fet del canvi de xip des del punt de vista d'aquestes eines com les fem servir. Perquè una cosa és aprendre a fer anar a l'ArchiCAD, al Revit, com si aprengués a fer anar a l'AutoCAD quan no en sabia. L'altra és per què carai vaig a fer aquest model, per qui serà, perquè resulta que pots modelar de moltes maneres diferents en funció de qui és el destinatari, de quanta gent col·laborarà en aquest procés de treball, què m'han encarregat i què no. A vegades, aquí l'única postproducció que hi ha, si veieu, és tots els cordons de soldadura. El resto són coses que s'han modelat en 3 dimensions i que l'únic que fas és fer alçats. És a dir, com que tot està en 3 dimensions, o tot allò que tu vols que estigui i és, el que és el dibuix tradicional de vaig a fer una secció, vaig a fer un alçat, vaig a fer tot això, surt automàtic, òbviament. Això, jo com a arquitecte ho he treballat conjuntament amb un enginyer, en aquest cas un enginyer de camins especialista en càlcul d'estructura metàl·lica, que vam treballar de forma col·laborativa. Què vol dir treballar de forma col·laborativa? Doncs que ell va fer un càlcul de determinats elements de l'estructura, m'ho va passar amb un format, en aquest cas un format d'intercanvi, que se'n diu IFC, basat en un estàndard obert, que el que ens permet és fer-ho servir de vehicle per traspassar informació entre diferents softwares, el que en diem la interoperabilitat. David, com treballes a l'obra? És a dir, quina és la teva eina a l'obra quan treballes habitualment? Doncs a l'obra, com us he dit abans, jo em forço a anar-hi només amb això, si em posen un plànol, òbviament també el gestiono, però diguem-ne que aquest és el meu. De fet, aquí tens tots els plànols, tens tot el teu llistat de plànols en funció de les diferents fases, bàsic, executiu, detalls que s'han generat a obra, etc. Accedeixes a ells d'una manera convencional des del punt de vista que és un plànol 2D, això no hi ha cap diferència, però la diferència està en el model 3D. O sigui, tu aquí accedeixes al model, això és una aplicació que es diu Vmix, i d'alguna manera tens un accés gairebé total a tot allò que tu has generat en el software de modelat. Exportes a un determinat format, hi ha diferents softwares, aquest és un d'ells, i quan estàs aquí, apretes elements del model, cliques i en funció del tipus d'exportació que has fet, tens accés a una informació concreta que tu has generat. Estem carregant un projecte el mateix projecte, però només filtrant els elements estructurals. Jo, amb l'industrial, en aquest cas l'industrial estructurista, aquí tenim filtrat els elements de fonamentació en els que, per exemple, podem mesurar qualsevol element del model. Jo t'ho respondria utilitzant la forma verbal futura, perquè realment estem en un estadi molt embrionari encara d'aquesta vessant, sobretot la de la transició entre la vessant de projecte, la fase de disseny, respecte de la fase de preconstrucció, licitació i obra. A dia d'avui, la penetració de la metodologia en la fase d'obra és molt incipient, i les empreses constructores que ho estan fent majoritàriament són empreses molt grans que ja estaven treballant a nivell internacional. Aleshores, com que ja tenien requisits d'altres entorns, quan ho fan aquí, en obres de determinada dimensió, ja ho estan fent. Welcome to the masquerade where everybody in the scene got a part to play. They wear the mask like it's Mardi Gras holiday. You can't tell what's real from what... Troba l'enginyer que necessites amb el Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Vilanova i la Geltrú.
i tota la informació a cetip.cat. I fins aquí el programa d'avui. Us esperem en properes edicions de l'e-Engine, el programa que us acosta al món de l'enginyeria, la tecnologia i la innovació a casa vostra.